Bona nit, estimats amics i amigues de Valls. Bona nit, Albert. Bona nit, Dolors. Bona nit a tots els homes i dones que acompanyeu aquest projecte, que acompanyareu aquest projecte per continuar liderant de la manera com l'Albert ha liderat Valls. Sé que és un moment difícil en el terme personal. La decisió que prens, Albert, t'honora. T'honora perquè primer que culmina una trajectòria brillant al servei de Valls endins i de Valls enfora. L'altre dia en parlàvem amb ocasió de la presentació de Marc Castells, que és exactament això, els lideratges. Els lideratges no només són portes endins, són portes enfora. S'ha vist, per exemple, amb l'actitud que Valls ha demostrat en tots aquests anys, i especialment aquests darrers anys. Aquests darrers anys en què Valls ha estat també en el punt de mira i que ha sabut respondre amb allò que encertadament en vam definir el Valls Style, que ha fet fortuna i que va marcar la pauta a tota una societat de com havíem de fer front a les provocacions, no pas caient-hi, sinó reinventant-nos i fent-ho sempre amb humor, amb empatia, amb la mà estesa, amb civisme. D'allà va començar a néixer una cultura de fer front a unes provocacions que alguns voldrien que fossin de confrontació als nostres carrers i places, exactament una resposta molt més imaginativa, una resposta molt escaient d'una societat democràticament madura, com efectivament ho és la ciutat de Valls. A tots els vallencs i vallenques també us he de dir que us he d'agrair que ens hagi permès compartir el vostre alcalde amb tasques d'una gran responsabilitat pel país. Jo personalment he tingut sort, us ho vull agrair. Sé que el temps que ha hagut de dedicar a la política catalana és un temps que l'ha compensat amb escreix amb dedicacions extraordinàries a Valls. I em consta com ell ha anat patint per Valls, com ell ha anat defensant Valls, com ha introduït sempre aquest lideratge de Valls enfora, que ha fet que Valls avui sigui una ciutat reconeguda, coneguda, estimada també arreu del país, no només per la seva colossal tradició, per la seva colossal patrimoni material i immaterial, per la seva vitalitat, sinó també per aquesta identitat, aquesta personalitat que crec que l'alcalde, l'amic Batet, expressa amb tota la naturalitat i a vegades amb el punt de vehemència que li reconeixem. I bé, Dolors, desitjar-te molta sort. Vosaltres la coneixeu molt millor que jo. Jo només em puc dir que coses molt boniques de les que fa temps que me'n parla l'Albert. Sé que agafes un relleu difícil, perquè el llistó és alt, però sé també que justament és en aquestes situacions que es creix. Gent que no es confirma, que no es conforma, que no es resigna. Gent que no simplement agafa un relleu per dir ara m'instal·laré en aquesta talaia de comoditat i de confort, sinó que al revés, exigir-se al màxim. Gràcies també per fer aquest pas endavant, per assumir el repte de continuar liderant Valls, de continuar fent de Valls aquesta ciutat tractora, aquesta ciutat líder, aquesta ciutat que té empenta al front d'un equip de dones i homes que han de donar el millor per Valls, com ha fet l'Albert i tota la gent que l'heu acompanyat a l'Ajuntament aquests anys. Clous una etapa, Albert, n'obres una altra, i en aquesta nova etapa de Valls i de Catalunya també hi haurà l'empremta de tot el que heu fet, tu i tota la gent que t'ha acompanyat. Jo només puc dir-te que moltes gràcies, i a tu, Dolors, molta sort, molt de coratge, i a tots vosaltres, que l'ajudeu a ser l'alcaldessa de Valls. Endavant!